Ha estat un any difícil i complicat, però arriba Nadal i l'hem de celebrar, amb totes les mesures i amb responsabilitat, però l'hem de celebrar. I a més, hem de celebrar l'entrada de l'any, un any que ha de ser millor, sempre i quan mantinguem aquesta responsabilitat. Per tant, molt bon Nadal i feliç 2021.